És petit i poderós, i a casa ens ha reclòs. Clorditriceres ens ha portat aquest virus tan malvat. Aquest any Sant Jordi no celebra, però no vol dir que no arribarà. Sant Jordi és el dia de felicitat, però aquest any el somriure portem amagat. No tinguem por, tinguem esperança, que aviat acabarà i podrem sortir de casa. Celebracions i festes prepararem, però ja passades en farem. Com Sant Jordi, gran cavaller, aquest virus també venceré. Mentrestant repetim que no cal patir, perquè aviat arribarà la seva fi. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies.